En l'àmbit de procediments dintre del jutjat del social, podríem distingir en caràcter general el procediment ordinari i els procediments especials. Hi ha normes especials de procediment en el cas d'acomiadaments, per exemple, en el cas d'acomiadament disciplinari, en el cas d'acomiadament per causes objectives i també en el cas, per exemple, d'acomiadament de reclamacions per impugnació de sancions. També en matèria electoral hi ha una sèrie de procediments amb especialitats. Tret d'aquests, el que regeix el principi, el procediment ordinari. I tenim, com hem dit abans, la diferenciació entre aquelles reclamacions basades en la relació laboral i aquelles reclamacions basades en qüestions de seguretat social o de reclamacions de prestacions d'atur, etc. Perquè en aquest cas la mateixa llei de procediment laboral el que estableix és, com ja hem explicat abans, que cal interposar una reclamació prèvia en via administrativa abans d'arribar a presentar la demanda en el jutjat del social.